Dentro vídeo. Avui hem fet una jornada de descans del pedaleo i hem aprofitat per fer un dia de turisme cultural. Ens hem despertat al matí, hem anat super tranquils per aquí, per Orvieto. Llavors, la primera cosa que hem fet... Ara sonen les campanes. El primer que hem fet ha sigut anar a veure una ruta que se'n diu Orvieto Underground. Llavors ens hem agafat la visita en italià, podíem triar entre italià i anglès, i hem decidit anar a l'italià, pensat que ja entendríem més o menys, i realment sí que hem entès. Hem tingut una guia molt maca, autòctona i molt trempada, ens has d'explicar molt bé tot el que venen a ser les grutes que hi ha. Ens ha explicat que les grutes no són fetes de forma natural, sinó que són fetes de forma artificial. En un primer moment ho van fer els etruscos per poder obtenir aigua en forma de pou, i llavors a l'edat mitjana, com que tot es va repoblar, doncs era una gran manera de tenir uns rebossos més grans i poder tenir emmagatzemar també material i alhora també poder cultivar coloms, tant pel menjar com per altres coses, pels ous i per tot. Llavors, més coses que hem fet. Hem anat a veure el Duomo, una passada, preciós. O sigui, és una que t'impacta molt perquè tu no esperes en un poble que és com un Castellfollit trobar-te una catedral de tant dimensions. Llavors també, amb la mateixa entrada del Duomo, si ho compreu, t'entra per anar a veure com l'espècie de catacumbes del mateix Duomo. Cal dir que, per exemple, aquest a l'Orvieto Underground, subterrània, t'expliquen que hi ha més de 400 grutes distribuïdes per tot el montícul que és d'aquest poble. Per exemple, ens han explicat que al Duomo no n'hi ha. Llavors, important saber això. Però que sí que té unes catacumbes catacumbes molt petites, és res, unes golfes, podrien ser pràcticament, i allà hi tenen restes materials que s'han anat trobant i les edificacions pertinents. Llavors també hem anat a la Torre del Moro. A la Torre del Moro, que hem pujat 170 escalons? Molts. N'hem pujat molts i cansa molt. 170. Ajudant de producció aquí, posant el català correcte. Esgraons. No? Sí? Vale. Per la gent normal, escalons serà perfectíssim. Doncs 160 esgraons perquè hem utilitzat l'ascensor i ens hem estalviat 2 pisos. Llavors també és algo molt xulo de veure perquè pots veure tota la ciutat en plan 360. Llavors, recordar que Orvieto està en un altiplà, o sigui, està com en una pedra molt grossa al mig d'una vall. Llavors també, tot això d'aquí és terra volcànica, me siento como en casa. Què més? Després hem anat al pou aquest de Sant Patrick, que és aquí darrere. És una volada. Cal dir que també està fet a mà, al igual que les grutes que hi ha per tot el poble. Això també està fet a mà, el sostre està igual, o sigui, es veu com s'ha rascat de manera manual. I té 2 escales de caragol perquè es volia demostrar que es podien no coincidir i que podien coexistir 2 escales de caragol. Llavors, aquestes escales de caragol s'utilitzaven perquè les mules baixessin a baix a buscar aigua i pugessin i així no xoquessin entre elles. Llavors, és espectacular, però sobretot si baixeu, porteu aigua i paciència, perquè fa molta xafogor a dins, sobretot quan puges, perquè cal dir que baix a tot hi ha aigua. I ja està, en principi, això seria tot per avui. Demà toca activar la color i ja estaria. Crec que no em deixo res, ajudant de producció, em deixo alguna cosa. Que porto la mateixa samarreta que ahir i ja està. Ai, que m'he comprat arracades! M'he comprat arracades noves i m'he comprat un piercing del nas que no funciona.
però no sé com explicar-li a la dona de la botiga que no funciona el piercing del nas, així que me'ls quedo per si de cas. I ja està, i això seria tot. I ens han cobrat 6 euros per una cervesa. Si veniu aquí, no beveu alcohol, perquè és caríssim. Agur!